Bona nit a tothom. Bueno, valencians, valencianes, ja la tenim aquí! Res, només dir-vos moltes gràcies a tot, la vostra apoyo tota la temporada, els moments difícils, els bons, i que aquest trofeu és per vosaltres, vale? No serà l'últim, esperem seguir creixent i millorant, vale? I ara, vull fer una prova, començarem ja.